Bon dia, bona tarda, bona nit i visca el jovent i la joventut! Sintonitzant des de l'espai Alfa d'Escaldes ens trobem en un lloc emblemàtic situats entre l'església d'Escaldes, l'Hostal Valira i el Museu Thyssen. Tot molt maco, però fot una rasca? Què està passant en aquest país? Per què ha tornat el fred un altre cop? Però bueno, us preguntareu, Alfa per què? Bueno, primer de tot, nosaltres no hem posat aquest nom, però per als que no estigueu posats en el tema, l'estat alfa és aquell ritme cerebral entre 8 i 12 Hz, atenció, datos, on la ment es troba en calma, atenta i relaxada. Un estat que, per cert, molts adults el recorden vagament com quan abans podies llogar un pis sense la necessitat de tenir 3 feines, estudiar 2 cursos online simultàniament i menjant cada dia macarrons amb tomàquet solís. Joder, quin ardor em dona el puto tomàquet solís! Pel que fa als joves, bé, diguem que el concepte ens queda una mica lluny, però és precisament l'estat ideal per aclarar idees, per pensar, per crear i, sobretot, per boicotejar tots aquells que ens volen ofegar. Aquest any volem saber com està l'oci de la jovenalla, com s'ho munten ells, com ens ho muntem nosaltres, els que ja no som tan joves, però sí, sempre joves. Perquè l'oci no és un luxe, és una necessitat. Ho diu la ciència, ho diu la salut mental, ho diu la meva àvia i ho diu qualsevol persona amb 2 dits de front. L'oci és fonamental per al desenvolupament personal i per a la socialització. I, per si no n'hi havia prou, fins i tot ajuda a construir la identitat pròpia. Com ho veieu, nois? Bueno, si no tenim temps lliure, no sabem ni qui som. Aleshores, si us plau, doneu-nos temps lliure. 40 hores són masses! I enmig de la roda de hàmster laboral i amb tanta necessitat de produir, on queda el temps d'esbarjo, senyors i senyores? On queda la il·lusió? Què estem fent amb la diversió? Scroll infinit! Que avorrit! No oblideu que els carrers sempre seran nostres! I per últim, sort en tenim del fantasy, dels partits de pàdel, de la pitch i la buiga i els xuletons a casa al Rodri. Perquè nosaltres, el jovent, també tenim dret a divertir-nos. I vosaltres, els adults, no us flipeu. Som adults, Som joves. I per parlar de tot això i molt més, avui hem convidat a un il·lustre educador del país amb una dilatada experiència entre joves, el gran Pitu Betriu, un fort aplaudiment! Moltes gràcies. Doncs res, és això foc i lloc, així doncs escolteu-nos i no feu el badó! S'ha acabat la cançó. Hi havia una cançó aquí. Està tornant a començar. I no feu el badó! No el feu! I la pregunta, Mr. Bricolage, és: quin és el vostre esport frustrat preferit? La natació. Marquis Erte? Esport frustrat com a un esport amb el que jo no somiava dedicar-me. Exacte, no has practicat i no has fet mai. L'esport, vale, en general. O que ets malíssim. Hauria de ser el bàsquet, però és molt divertit. No eres massa bo, no? Sí, era bo, el que no em va agafar un scouter. En un bon moment, no? Un scouter d'aquest no va vindre un bon partit, exacte. Quina llàstima. Gerard, cuen? Jo la hípica, perquè sigui lo dels cavalls no està al meu abast. Ojo, tan carot el tema. El que sigui. Pitu Betriu, L'escalada. L'escalada. M'encanta l'escalada, però és un problema si tens vèrtic. Sí, És així. Els meus 2 metres d'alçada van ser tot un repte, però ho vam aconseguir. hòstia, l'escalada, maca l'escalada. I jo diré el descens en bici. També pel que sigui, la cartera no acompanyava. Una bici de 6.000 euros. I lo de conservar les clavícules, també. Ah, Sí. Oh, al Decathlon potser hi havia alguna bici barata, però un cavall no crec que el trobis al Decathlon. No, barat no. No hi ha cavalls de segona mà, no se'n venen. molt bé, doncs res, benvingut Pitu. Moltes gràcies. Com estàs? Bé, molt bé, passant una mica de fred, com dèiem abans, però molt bé. Una mica nerviós també, perquè és el primer cop que em foten un sarau així. Però bé, per un moment còmode. Que guai. Tu et consideres jove? Sempre. Des de les que tinc aquestes entrades ja és més difícil de dissimular-ho, però, bueno, poquet a poquet. El temps et va donant pistes, tinc canes a la barba, hi ha coses que pengen una mica més que d'altres, bueno, el que passen. I jo també. Però les entrades aquestes són genètiques?
No, de fet sóc el més pelut de casa. Ah, sí, Hòstia. Sí, aquí n'hi ha uns quants que resistim. I què t'anava a dir? Quina és l'activitat d'oci que més il·lusió et fa ara mateix? Ara mateix, aviam, oci, estem parlant d'oci en general. Una mica de tot. General... A mi l'oci és algo que realment no m'hauria de faltar mai a la vida, perquè si no sí que agafa i plega. Què fem? Jo... Et dona un xungo, no? Si no... Exacte. Estic entre sortir al carrer a fer el que calgui, fer una mica el cavallot, després tornar a casa, jugar una mica a la Play... Anem alternant. Molt bé. A què olora el teu oci? A què olora? A whisky i suor. Ojo, whisky. Recordem, avui és el Dia Internacional del Whisky. Hòstia, Sí o no? Sí, De veritat? El tercer dissabte de maig és el Dia Internacional del Whisky. anem a fer un xupito. Que no del whiskas, no ho oblideu. També és el Dia Internacional de la Convivència en Pau. M'agrada més aquest dia Mira, internacional que el del mira, whisky, Pau, sí. I també I és crec bastant que... incompatible amb el whisky, de fet, no? És veritat, és veritat. Pregunta'ls als escocesos i als irlandesos. Bueno, depèn en quin moment, perquè si estàs en el punt aquell que l'estàs xungant i tot, igual està... Allà no molestes a ningú, realment, Clar. no? Clar. Clar. Nois, vosaltres què? Que us considereu joves? Aquí hi ha joventut? Jo entro dintre el que institucionalment es considera l'edat jove, és a dir, que jo encara sí, encara entro. Institucionalment. Encara no t'han fotut el carnet. Encara no m'han fotut el carnet. Quina és aquesta edat? Fins als 30. Fins als 30 ets jove. A partir d'allà... A partir d'allà els bancs et comencen a cobrar comissions i ja no tens dret a descomptes. Terrible. Però avui deies que el carnet... No sé qui ho deia, de vosaltres, que Jo el ho he carnet comentat jove... que em sonava que algú m'havia dit que havien pujat l'edat. Però El carnet jove. Tenim aquí una persona que ens diu que no, i està molt El ficada nostre dins del carnet jove. corresponsal al carnet jove. està fotuda la Marc, cosa. tu què? Et consideres jove? Jo sóc Tu mai has sigut jove. jo sóc un oxímoron en mi mateix, perquè el meu esperit és juvenívol, però Les paraules que utilitzes no ho són. Juvenívol! però el meu cos cada cop ho és menys. Llavors, és com una contradicció constant en la que he après a conviure. Hòstia, a què olora la teva joventut? Fa, ara no sé què dir-te. Bueno, sí que saps què dir-me, però no vols dir allò que estàs pensant. La meva joventut... Bueno, no, exacte, no t'ho vull dir, correcte. Vale. L'altra opció quina era? A suor. A suor. Sí, pot fer-ho a suor, sí. I a què olora aquesta suor? Tira. Vinga, Gerard Cohen, va. Home. Gerard Cohen, et consideres jove tu? Fins el dia que em mori, sí. Molt bé, que maco. Fins al dia que et moris, però no ho decideixes tu, això. Saps? Però el dia que jo em mori deixaré de ser jove perquè m'hauré mort. Això segur. Això segur. Seràs mort. Sí. I tu, Carles? A tu què et mou, Gerard? Què em mou? Què et mou? La bondat. La joventut. La bondat. Vaya flipant. L'alcohol. No, les ganes de passar-s'ho bé. De fer el bé i predicar el bé. De fer el bé. Hòstia, quin predicador, Sembles el Dani Alves, ja. Resposta de Nis, Bueno, jo, Jordi, em considero jove, sempre ho he sigut i sempre ho seré. Tu ets bastant I a més, a mi hòstia, vaya hòstia s'acaba de fotre. És bastant coent, el Carles. Bueno, és que Com és que no sabe? És que... sort que anava amb casco, recordem seguretat davant de tot. Poseu-vos casc. Sí. A mi... Bueno, és A que m'he oblidat. què ja no- olora la teva joventut, A què Carles? olore? A porros. No, aquesta és la teva joventut, Marc. O sigui, no, la meva olora a il·lusió. A chetos. Que bé. A il·lusió, Educado, no. T'encaixa bastant, la veritat. Bueno, No ens preguntaràs què tal, no? sí, ja vale. t'ho he preguntat, no? Ah, sí? Què tal estàs, Marc? A mi és que em va vendre ahir un testimoni de seu a casa i ho volia explicar. Vinga, explica'ns. Digues. Pel telefonillo, o sigui, vam parlar pel telefonillo. Perquè no el vas voler obrir, Em va no? dir, estic fent una pregunta als teus veïns, què és per tu la desesperança? Hòstia. I si es pot viure sense... Tot això per telefonillo, pel telefonillo. Que fred. I si es pot viure sense frustració i pena. Allà. No. Es pot? No, jo crec que no. Clar, a mi em va Ha donar... d'haver-hi frustració i pena. I és algo que ja ho Són motors de parlarem, canvi. però el jovent no està acostumat a frustrar-se. Mira, Totalment. No està acostumat a frustrar-se, però és que igualment és molt frustrant també que tingui un testimoni de Jehovà, picar-te el telefonillo i pegar-te la tabarra. correcte. Tens raó. Sí, sí. Fotut. I què li vas respondre? O sigui, vas tenir una conversa dilatada Sí, amb sí, ell? bueno, clar, a mi em va preguntar això i dic, bueno, aviam, a mi si em dones un peu al que agafar-me puc estar-me 3 quarts d'hora aquí parlant sobre la frustració i la pena, saps? No ho sabíem.
I res, li vaig dir bueno, que la frustració i la pena formen part de la vida i que hem d'aprendre a conviure amb això, una mica maco. resposta una mica... Sí, de manual, no? Sí, exacte, sí. Hem d'aprendre a avorrir-nos, no? Que també ho parlarem avui. Estic d'acord. Molt bé, molt bé. Doncs res, ara entra la piscina de Pomelos, secció marca de la casa, i tenim una cortinilla. No, la cortinilla és per després. Ah, vale. Doncs no tenim cortinilla, però entra la piscina de Pomelos. Gerard, La llanço jo mateix a la piscina. sisplau. Molt bé, Pitu. Igual hauríem de fotre en context una mica. Jo també he de parlar així, o no? Bueno, com vulguis, estem així en un ambient relaxat, distès. No, així es comença a parlar, però després ja no es parla més, Vale. vale? O sigui, sisplau. Bé, la piscina de Pomelos és una bateria de preguntes que et farem amb una resposta que hauria de ser curta, poc pensada, hauria de ser picadet, sense matisos i serem inflexibles. A la primera resposta que donguis matitzant, s'acaba la piscina. En aquesta piscina estàs competint amb la resta de persones que hem convidat al nostre estimat podcast. És una competició. És una competició. Comencem. Pitu, ChatGPT sí o no? No, I amb quina freqüència l'utilitzes? cada dia. Fantàstic. L'important és gramatitzar. Quin artista o banda estàs escoltant en aquests moments? Vale, perfecte. El Valle Valle. Vaya, Ah, vaya. mira. Molt bé. Pel·lícula preferida? Transpotting. Una reivindicació actual? Habitatges dignes, sisplau. Montessori o old school? Montessori, va. Uix. Ordena de millor a pitjor els sistemes educatius del país. Vale, el públic espanyol... Espera't, de millor a pitjor, de pitjor a millor. De pitjor a millor fes. Pitjor a millor. Hòstia, és que aquí... Me jugaré fort la feina, Aviam. Tranquil, això no ho veu ningú, és entre nosaltres. Sí, Ho veuran els nostres pares. Si et treballes és el pitjor, ho pots dir. hi ha gent que m'està clavant la mirada. Vale, de pitjor a millor. El públic espanyol, és a dir, Maria Moliner, el francès, l'andorrana i els congregacionals. Molt. Andorrana i congregacionals ho poses a l'essa... No ho matitzis. Això és veritat. Sí, prefereixo no matitzar, és que m'estic jugant ara mateix la feina. per Vale, aquí. ja t'ho preguntarem després de la tertúlia. I t'estàs jugant perdre la piscina de Pomelos. Que no sé què és més Que important. no sé què és més important. Concentració. Si un alumne et diu aquest llibre és molt avorrit, què li respons? Fot-t'hi fulles o canviar de llibre, però llegeix. Molt bé. Castigues a un grup sencer per 4 liantes o només els 4 liantes? Intentem sempre que siguin els 4 liantes. Va. Algun referent en general? Masses. Luke Skywalker. Hòstia, és el meu també! L'ús de tecnologies a les classes, a favor o en contra? Absolutament en contra. Quin és el polític més ben valorat d'Andorra? Andorra. Que tu valores millor d'Andorra. Ah, així no ho havies escrit, És veritat, ho escrit malament. Pel segons el baròmetre de l'Ari és el Sergi Scale. Vinga, Així t'ho avanço. Toquem Cern Scale. Vinga, va. Aquí li has posat fàcil, eh? Bueno, Vaya aliu. Vivenda digna o educació de qualitat? Les dos. O una o l'altra. Educació de qualitat. Molt bé, perquè gràcies a una educació de qualitat s'arribarà... És el Una vivenda precursor. digna. És el precursor. Sí. I per últim, què vas votar a les darreres eleccions? Nul. nul, Vas fotre un chorizo. Des dels 18 anys. Hòstia, molt bé. Ojo. Escopinadeta i cap a dins. I a continuar. Molt bé, doncs fins aquí la nostra piscina de Pomelos. Ha arribat fins al final, gent? Sí, sí, molt bé, molt bé. Està ben amunt, Sí, sí. Tope. Déu-n'hi-do. Molt bé. Tu, passem a la tertúlia? Passem a la tertúlia? Estem Passem a la tertúlia? I traiem aquesta música que em fica molt nerviós. Ostres, ara m'ha entrat la curiositat. En un món ideal, quin partit polític... En una Andorra ideal, quin partit polític governaria? Els verds. De quina Jo ideologia? crec que en un món ideal el partit
perfecte per Andorra encara no ha nascut. Hòstia. Però crec que hauria de ser algun que trobés l'equilibri entre l'obert i el cuidar de tothom, que no és senzill. Has dit l'obert? És a dir, L'obert, en vale, general, o sigui, medi ambient i que hi hagi L'obert. una cura de tothom. L'obert. Tot el Ah, que vale, engloba. l'obert. L'obert. Vale. Claro, en general. Vale. En general. Una miqueta. La sostenibilitat. Alegria, home, que és que aquest país és molt petit i hi ha 4 coses que ens fan macos, saps? Cuidem-ho. Cert. Molt bé. Estem a la tertúlia ja, Estem a la Carles? tertúlia, Ah, vale, sí, jo és sí. que Ho estava he en dubte. anunciat, Jordi. Vale. Perfecte, doncs No hi estem a havia la tertúlia. No hi havia cortinita, eh? No, Sí, era dit el Cortinilla Marc que per n'hi les havia? seccions, només. Perfecte, doncs així anem amb som. la tertúlia. O sigui, molt bé, doncs... què t'anava a dir? Com veus l'oci juvenil, l'oci juvenil d'abans amb el d'ara? Veus algun canvi substancial? Sí, bastants. De fet, Com està el tema? A veure, explica'ns. aviam, a mi hi ha una cosa que sempre m'havia preocupat molt i que de fet un dia vaig agafar els alumnes i els hi vaig demanar directament perquè realment em tenia preocupat, que és el fet de que jo passejo per Andorra, per Escaldes, per on sigui, i no em trobo el típic bar on estan tots allà enxufats. Polaris. Exacte, un Polaris, el Sammy també, que era un bareto però que estava petat. Ja no passa això, jo no els veig. I els dic, escolta, on us moveu? On aneu? On us amagueu? I la resposta va ser que és que són penya indoor, es queden a casa. A casa. A mi això em va trencar els esquemes del tot. Però de quina edat estem parlant? Estem parlant dels alumnes d'FP, és a dir, que els més jovenets tenen 16 Vale, i... Adolescents. Sí, adolescents. vale, clar. No Que ja poden sortir sols al carrer, bàsicament. Sí, no, tal qual. Es queden a casa per jugar a la Play... Ni això, queden a casa per mirar-se els TikToks i fer scroll infinit en silenci. Però tu creus que és generalitzat o és una visió que tenim nosaltres de la joventut? Això és una visió d'avui que en tenim dia? nosaltres, però també és la resposta que em van donar, que és el que em va fer por. Clar, o sigui, jo sempre vaig amb el pensament aquest de dir, bueno, és normal també, la gent gran, critiquem els joves, això és un tòpic ja de tota la vida, però sí que és veritat que hi ha un punt diferencial, que és que ells mateixos són conscients de tot això. I a mi això és el que em va explotar el cervell, de que ells se n'adonen també, de que ja no sortim, ja no quedem tant, la gent passa, la gent si no li parles per l'Instagram no et parla. És veritat que nosaltres també ens ho dèiem quan érem joves, no? Lo de... nosaltres ens passàvem el dia al carrer jugant a la pilota quan no passaven cotxes, no sé què i tal, no sé què. Vale, polla vieja, relaxa't una mica, saps el que et vull dir? Relaxa't una mica. Però és veritat que nosaltres no ho vèiem, o sigui, nosaltres no ho externalitzàvem. Nosaltres gaudíem també de... Jo quan era del nostre jove, oci. jo estava molt viciat a la Play, per exemple. Però també sortia al parc. Jo sí. Al Call of Duty. Què dius? No té gens de vintage. No té- No No facis li encaixa gens. gens, 100%. No, ho És una nova informació. No, aviam. Tito ho sap. Quina era la teva arma preferida? La... La P90. No, era la dels nazis. Perfecte. Hòstia, Jordi. Funcionava molt Busca-li bé. un nom tècnic, No, animal. però Clar. Això no és molt de Call of Duty, aquesta resposta que has donat, eh? tornem a la senda de l'oci juvenil, sisplau. A mi m'interessa molt més això. Però, a veure, nosaltres també ens tancàvem a dins i érem Sí. indoors. Sí que és veritat que quan érem més juvenils, més adolescents, perdó, no tan juvenils, estàvem una miqueta més sociables, potser, però tampoc diria que la socialització que fèiem al referent del bar Polaris era molt sana. No, sana no És era. veritat. Però era humana, tio. Sí, hi havia una connexió més real. Sana no, sana no. És veritat que tu no anaves tu no anaves al Polaris a fer la catximba i la birra, realment tu anaves a socialitzar i a més hi havia la catximba i la birra, diguem-ne, no? O sigui, sí que l'activitat no acaba sent el més sana possible, però l'objectiu sí que era sa, que era pues, socialitzar al final, no? Vale, però ara es socialitza a través de xarxes. Ja. Sí, però... Però fer tant scroll no és socialitzar, eh? Estic d'acord. És consumir desbocat, sense cap mena de... És com ser víctima i amb les mans lligades a sobre, saps? O sigui, Això és veritat. S'han passat a ser xarxes socials a plataformes de contingut, no? Al final. Sí, no sé, a mi em dóna la sensació de que se'ns ha menjat una mica la vida. També crec que un punt molt diferencial de l'oci digital que nosaltres vam I tu, viure posa't el micro una miqueta més enfocat cap a mi. És que a la dreta. Soc novato. Ja sé que no t'agrada enfocar-ho cap a la dreta, No passa però... res, no passa res, avui fem l'excepció. Nosaltres també som novatos. vulguin cap allà. Crec que hi ha un punt molt diferencial amb les eines digitals que nosaltres utilitzàvem per l'oci quan érem joves, com la Play, per exemple, amb la d'avui en dia, que és que eren trastos que eren fixes, no et podies endur al carrer.
Ja. Bueno, hi havia la Game Boy. Sí. Sí, bueno, però la Game Pokémon. Boy que tenies el Kirby, el Pokémon, a Estava partir la de certa PSP, edat feia eh? vergonya. A mi no, perquè sóc un zumbau, però clar, anava capturant por ratatas per aquí escaldes, saps? M'era igual. Però... O sigui, estem d'acord que el que ha canviat ha sigut una mica el mòbil, no? I la digitalització aquesta. Anem a parlar una mica del consum compulsiu, no? D'oci, però del mòbil. Guille. Ai, Guille. Perdona, Pitu. Guille. Tu com veus aquest consum? Bueno, és el que estem parlant una mica, no? Aquest consum... Sí, però aquí, si m'he de ficar una mica més tècnic, ja entrem en d'altres O sigui, coses. al col·le perquè al col·le entenc que no... Bueno, tu estàs potser a infantil, però no sé si toques també primària, no sé si... Clar, jo he passat una mica per totes les edats. Des de les escoles bressol, he passat per primària, he passat per l'FP, també que ja són adolescents grans, per tant, puc anar veient una mica l'evolució. I a l'hora de l'esbarjo, si entenc que el mòbil està prohibit... L'esbarjo? Sí. Al pati. Com que no? No? Que està prohibit el mòbil. No sé, és una pregunta. Esteu flipant. Jo m'imagino que és la diferència amb el que hi havia abans. A nosaltres ens el feien guardar a la guixeta o el podies portar al damunt, però no l'utilitzaves i ara deuen estar 24/7 amb el mòbil. A veure, explica'ns, Pitu, com està el tema. El tema està en que és una cosa que està tan generalitzada que ja no és una lluita només de l'escola, és que són els mateixos pares que els diuen que portin el mòbil a l'escola. Per tant, també és molt difícil intentar, des de les institucions, en contra de les famílies i buscar aquest punt intermig, perquè molts pares ja porten tota la infància dels seus nens acostumats a estar 24 hores amb la possibilitat de localitzar-los i ara mateix ja no, però és que fa 4 dies això no passava. Jo me recordo al col·le que a mi de cop sonava recepció, ding, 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 ha trucat la mare de no sé què, baixa a recepció, sisplau. Sí. I ja està, i no passava res, ningú moria. Els xavals, bueno, sí, ens trencàvem el cap a lo millor, saps? Però no moria ningú. Tot anava molt bé. El tema és que jo crec que hem adquirit unes pors i unes necessitats que no són reals. Per part dels pares. Per part dels pares, però també del jovent. O sigui, són els pares que exigeixen que els seus fills tinguin contacte amb el mòbil durant tot el dia, o sigui, 24/7. No és durant tot el dia, però sí que és veritat que, clar, ells el que diuen és hem portat el mòbil, vale? Així tenim localitzat, però no l'utilitzis a classe. Clar, és que no cal tenir localitzat Això el sí, nen Sí, està al quan col·le. està al puto Està al col·le, ja saps la seva però és que localització. Això és com agafar un yonqui, ficar-li un pollo a la butxaca i dir-li no te'l toquis, no el Sí, toquis. sí, bàsicament. Clar, és terrible, no hi ha manera de trobar una mica l'equilibri, a no ser que el xaval en qüestió sigui superresponsable i ell mateix ja entengui de dir, vale, estic aquí, estic aprenent, he de ficar una mica de la meva part. És un 1% de la població. T'anava a dir, vosaltres mateixos ja no cal ni que ho contesti jo. Vull dir, No, 100%. Ja em passava. és molt utòpic el fet de poder anar amb el mòbil per a aquests nois i noies que des de molt petits estan xupant pantalla per un tubo i tenia aquesta necessitat. I al pati, o sigui, al pati el fan servir, eh? Al pati jo més d'una vegada he enganxat a tot un grup d'amigues absolutament callades i en silenci i totes amb el mòbil així. De passar pel costat i dir, però voleu fer el favor d'explicar-vos cotilleos? Sí. Clar, home, feu algo, tio. És que no és Els normal. inxives tu els cotilleus perquè parlin d'alguna Clar, altra en plan, cosa. No? expliqueu-me què passa al món, saps? No saben ni el que passa a la classe del costat. És Ja. terrible. Clar, però vosaltres com a professors o com a educadors, o sigui, què us diuen a vosaltres que heu de fer en aquest cas? No, clar, Perquè no. treure'ls el mòbil és una opció o com va el tema? És una opció, però clar, després et trobes amb... Depèn de quin problema. També depèn molt de la direcció, depèn dels pares dels nois i noies que tinguis a l'aula, vull dir... Però l'andorrana, per exemple, o sigui, hi ha com una resposta unificada per part de govern o del Ministeri d'Educació de què s'ha de fer? Ara per ara no. Sí que hi ha un consens general de que a l'aula no es pot estar amb el mòbil, això és un fet, però sí que la manera d'actuar com a tal depèn sobretot de les direccions. Però és que a més les direccions moltes vegades et passen la pilota a tu. De dir, ets tu que gestiones l'aula, ets tu que gestiones... Fes el que puguis, no? Exacte, ets tu que gestiones com vols fer aquest tema. Jo porto dient, escolta, el dia que es prohibeixin els mòbils a les escoles, igual que es prohibeixen els ganivets o les pistoles, doncs tindrem un problema menys i podrem treballar amb altres coses. Fins llavors, doncs és lluitar, doncs el que dèiem, una addicció duent-la a la butxaca. Jo més d'una vegada els hi havia fet l'experiment, de dir, vinga, va, qui vulgui, també, de manera voluntària, agafarem aquesta caixa, tothom, deixeu aquí el mòbil, però me'l deixeu amb silenci, amb soroll. Uau. Clar, tot el dia, WhatsApp, no sé què, i veies tots que més o menys estaven amb cara d'amargats, menys quan sonava el seu mòbil, que s'aixecaven tots com suricatos, així, saps?
I també aprofitava doncs, per explicar-los què era el síndrome d'abstinència. Bueno, és que està molt bé. jo crec que es reconeix poc, encara no està reconegut com a addicció Teràpia a de les grup. noves tecnologies, però no li falta gaire a l'OMS per reconèixer-ho. Vull dir, ja va tard. Hi ha centres de desintoxicació tecnològica. Ah, sí? Sí, Ja des de el fa anys. vocabulari és consumir contingut, Exacte. consumir s'utilitza per altres coses, també. Substàncies, sí, 100%. Joder, quina Quasi, mania. quasi, no passa res. Perdona, tio, No passa res. Betriu, et diré. Professor. Professor El Betriu. tema de les tablets a l'Andorrana es va treure. Sí. Es va treure una mica pel fet de cap a on s'estaven anant amb les tecnologies o què va passar? Es van flipar una mica, no, poder? O què? Ficant tablets a les aules? Sí. No! Ho vaig trobar una idea espectacular. Ja d'entrada va ser com, sí, per fi. Bueno, però per ja- fi ja- algú amb una mica de seny. Però hi havia un punt que semblava que era el futur i que qui no anava amb tecnologia era tonto. Aviam, forma part de l'aprenentatge, realment, no? Vull dir, forma part del dia a dia i s'ha d'aprendre. Exacte, s'ha d'aprendre. Jo estic molt d'acord en que s'ha d'aprendre. I una Però és altra- igual, Digues, digues. perdona, és igual que quan nosaltres estàvem a l'escola i tenies l'assignatura d'informàtica, per exemple. Ja. O sigui, que t'ensenyen a utilitzar les tecnologies, o sigui, està per un altre Acotades costat, no? amb un puesto. Està molt bé. Jo, aviam, el tema de les tablets, quin problema va haver-hi? Bueno, qui no va haver-hi? Exacte. Primer el preu. Vale? Perquè, És un clar, tema. És una inversió. Bueno, Va espera, ser tot un perdó, tema. però la quantitat de llibres que ens feien comprar també Ojo, no eren i les- baratos, I les esquenes, què? I les... Jo tinc unes dorsals que pararia un tren, saps? Ja les he perdut, tio. No, jo també. M'estava flipant. És que estem en públic, saps? La pressió. No, però amb les tablets què va passar? Que, clar, aquí és molt divertit. Tu veus tot molt maco. Oh, una tablet, tal, no sé què, digital, tot maco, tot molt futurista, tot. Però què passa? Que és que internet és lliure. Llavors, per molt que el capis, els crios, que en saben 6 vegades més que nosaltres, sense la exacte. necessitat de d'allò, doncs clar, tu passaves per darrere l'aula i el que trobaves despistat, doncs et trobaves un parell de tetes votant o Clar, jugant sí. a depèn de quins jocs i coses així. He arribat a trobar alumnes fent apostes. Hòstia, això sí que Bueno, és aquest Menors una de d'edat, demons. menors d'edat. Clar, jugant a és que apostes. és com el pirateig o el dopatge, que sempre va com un pas per endavant de qui ho ha de controlar, diguem-ne. Evidentment, un professor, quan nosaltres fèiem informàtica, que ens fotíem a veure vídeos del càrtel de Medellín, de Capitana, o un senyor... Marc, Això és que- tu, Marc. però que és veritat. Això És de tu. quan no estava capat. Jo que això ho sí que tinc, sí. això ho tinc gravadíssim, tio. Això ho tinc Rotten.com. gravadíssim. Sí, sí. Vaya drama, vaya drama. Clar, venien els No, profs, mazmorra lo venien grotesco. els profes, tacaves la pestanya i ja està. Videojuegos. Imagina't la de virgueries que deuen fer els xavals avui en dia. Ara, saps? sí, sí. Jo tinc una pregunta. Estem sent molt negatius. Hi ha algun aspecte que hagi evolucionat positivament l'oci juvenil de la nostra època a ara? L'oci com a tal s'ha diversificat molt, la veritat. La veritat és que ara tenen moltíssimes opcions. És veritat que moltes venen des de la pantalla. I és així. El fet comú que tenen és la pantalla, però s'ha diversificat. M'he quedat aquí. Diversificat moltíssim. Tens 80.000 històries, cadascú té els seus gustos, té les seves coses, vull dir, realment se t'obre tot un món de possibilitats des d'internet i això és un fet. Se'ns està colant un cotxe, no? Algú que està va coplant xetadíssim al cotxe. Aquí, Diversificació, llavors és la part bona que hi veus. Algo més de bo? Més segur, poder, no? O no? En quin sentit? No ho sé. No la sensació de que nosaltres igual estàvem com més exposats a segons quin tipus d'influència de drogues. Tòxiques. No, però Sí. La sensació de que està una mica més Sí. controlat, això. Això és veritat, continua a venir droga, evidentment, entre jovent, però crec que no és algo que estigui tantíssim normalitzat com potser ho teníem nosaltres a l'època, perquè jo me recordo, enganxàvem unes castanyes a les 4 de la tarda que no són normals. Clar, els El xavals... tema de l'alcohol ha reduït molt, no? L'alcohol amb el jovent. Sí, però, clar, o sigui, això et fa ficar una mica en la balança, també el que us deia. Una cosa és que consumeixis una birra o que surtis amb els amics a fer una birra, l'altra cosa és que per no consumir alcohol o que el fet de que no consumeixis alcohol sigui perquè estàs absolutament tot el dia tancat a casa. amb una pantalla. Ja. Clar, exacte, s'hauria de trobar una mica l'equilibri. Nosaltres no és que ho féssim tot bé, perquè ens vam rebentar la salut, segurament. Molts de nosaltres, no tots, Hi havia penya molt sana. Forma part de la vida. Exacte. Bueno, és un aprenentatge. Després a Sí. Andorra també tenim un rànquing divertit en temes Sí, d'alcoholisme. sí, sí. Però Ja. Sí, tabaquisme també és un tema. també.
Sí, en aquest sentit, el jovent d'avui en dia a mi no em té tan preocupat, la veritat. Crec que no és algo que estigui tantíssim generalitzat. És veritat també que les drogues que consumeixen acostumen a ser bastant més dures des de més jovenets. Ja. Perquè nosaltres ja, bueno, el que es fumava un porro era Malotes. morirà jove. Era el loco, sí. Exacte, era el zumbau. I ara mateix, doncs, bueno, van tots a que si el tussi, que si aquesta hòstia... Sí, Ja? I a Andorra? Sí. I tu, Hòstia, em sorprèn molt. tu creus que aquest canvi ve donat per algo a part de la introducció de les noves tecnologies? És a dir, creus que ells mateixos es tanquen més perquè veuen un futur pitjor, perquè hi ha un canvi en les expectatives vitals? O cap a ells? Jo crec que sí. Aviam, vivim ja... Des que hem entrat al segle XXI... Això ja és opinió purament personal. Bueno, per això estàs aquí, per opinar, tio. Vale. Ara ja no parla el professor, parla el pitu. Exacte. Des de l'entrada al segle XXI és veritat que la societat en general, i bueno, aquí a Andorra suposo que també els efectes han sigut potser una mica més directes perquè són molt poquets i es nota més. Però crec que des de l'entrada al segle XXI, tot i que ha sigut una revolució molt bèstia a nivell tecnològic i de moltes coses, sobretot materials, també ha sigut un fracàs molt bèstia del sistema que portava funcionant superbé des que es va implantar. I nosaltres ja som la primera generació que hem viscut pitjor que els nostres pares. Imagineu-vos ells. Clar, o sigui, la frustració amb la que viuen contínuament, que diuen no, és que aquests xavals no han passat cap mena de necessitat. Jo què sé, que et tanquin a tu en un confinament amb 12 anys. A veure què passa. Ja, com absorbeixes aquesta... I la crisi del 2008, també. No? Exacte, també. O sigui, són xavals que no han viscut una època daurada. I per molt que ara mateix per xarxes... Justament és per això que segueixen per xarxes a gent que suposadament li ha anat bé. I es planten allà amb Maserati... Els gurús. Exacte, els gurús aquests que bueno, els enreden per fer el bèstia i dir, si jo m'he pogut fer milionari, tu també, i és una estafa. Compra el meu curs. Això és bèstia perquè nosaltres, a la nostra època, el més semblant que teníem nosaltres eren els futbolistes, poder, no? O sigui, el que aspirava com a transcendir amb l'esport i fer-se d'or i tal. Però aquests no et prometien res. No, exacte. No hi havia un guru dient-te, un mànager venint-te a menjar l'orella, a dir-te tu, que seràs el pròxim Gerard Piqué, no sé què, allà. Que bé. No et va passar tu amb el bàsquet, no? No, per lo que sigui no em va passar. Més que em faltava confiança. Jo no tirava triples, tio, i en una època dolenta. No vaig créixer en l'època que em tocava, bàsicament. Quina era la teva època, man? Jo hagués hagut de néixer als 30, als anys 30. Als 60. Els 30, home, època divertida, els 30, Sí. I ningú sabia jugar a bàsquet, llavors ho hagués petat moltíssim. Què us anava a dir, Pitu? Parlem d'avorriment, perquè el jove, en general, ja no dic el d'avui en dia, sinó nosaltres mateixos, quan vam ser joves i som joves, ens sabem avorrir? Tu creus que... Aviam, l'avorriment de per si és frustrant. Avorrir com a tal no li agrada a ningú, però això no treu que sigui una eina brutal de cara a lo que és la creativitat, justament, perquè no ens agrada. És un motor de canvi. Exacte. Jo crec que l'avorriment és absolutament necessari i justament és algo que moltes vegades el jovent d'avui en dia no ha tingut per culpa de la sobreestimulació per les pantalles. En el moment que t'avorreixes, agafes la pantalla i et deixes d'avorrir. No ens agrada, potser perquè ens ha vingut com imposat el fet de consumir i fer alguna cosa en el moment de l'avorriment i no deixar. Exacte. Abans, quan estaves molt avorrit, no tenies res a fer, buscaves 80.000 alternatives, encara que fos pensant. Encara que fos fer maldat. Quedades, no? No, encara que fos fer maldat, perquè jo quan m'avorria la liava. Sí. Exacte. Anem a trencar això, saps? Sí. Exacte. Mala idea, però... Jo què sé, aviam què passa si intento córrer per la paret en plan Matrix. Pues t'obries el cap, et quedaves tan ample i dius, vale, no funciona, ja està, saps? Fins aquí. Bueno, pues anar adquirint coneixements. Clar, i passaves una tarda a urgències i exacte, ja està, vinga, mira, ja estàs funciona. divertit, coneixes l'enfermera, coneixes aquí, truquen els pares, jiqui, jaja, una mica de punts, ara sóc un action man. Però és veritat que jo això m'ho noto ara, que jo no estic acostumat a no tindre com un estímul constant de quan estic a casa estic mirant Reels o estic mirant qualsevol cosa. Quan surto de casa Música. no vaig amb el 3G, sí, exacte, o música o podcast o el que sigui. No contemples. No, i quan vaig amb el cotxe igual. En el moment en què em quedo sense bateria i he de fer mitja hora amb cotxe sense absolutament cap mena d'estímul. És locura. Atropelles algú sense molt voler. loco, tio. Sempre et queda la ràdio, tio. És transpotting, ja, sí, tens raó. Però és transpotting perquè transcendeixo realment quan se'm venen les millors idees pel podcast
podcast i merda així. Estar en silenci. És quan estic, sí, amb res de soroll mental, saps? Clar, és que això funciona així. El cervell al final té un funcionament que està molt estudiat. El problema és que tampoc ens l'ensenyen, no sabem com funciona del tot. I l'estimulació és algo que és molt bo, però la sobreestimulació el que fa és anul·lar qualsevol tipus de creativitat o espai per a que tu puguis començar a donar-li voltes a depèn de quin tema. Si tu estàs ocupat mirant un gatito, ara el no sé què, ara el bèstia que se la lia al gimnàs, ara el... Bueno, doncs aquestes xorrades que... Jo és que sapigueu que tot això és una opció. Jo no tinc xarxes. Ho sabem. Fes tranquil, que flipes. sabem. Que flipes. Ara, li foto un gasto a la Play de Déu. Bueno, les 4 hores de scrolling que hi ha de mitja... Jo estic salvant la galàxia. Però penso que és diferent. Però la Play és que està superbé, tio, perquè la Play és focus amb una sola cosa, Sí, diguem-ne. estàs entrenant una capacitat, la que sigui, però Exacte. estàs entrenant aquella capacitat, no estàs canviant de gatitos Clar, a genocidi, exacte. que també això et despersonalitza molt, perquè estàs passant de riure't d'una cosa que et fa gràcia, després algo superabsurd, 6-7, i de cop i volta imatge de Gaza, saps? Sí, tu sí. recomanes al jovent que està com bastant enganxat als Reels o al TikTok que es compri una Play. Però depèn de quins jocs. El Fortnite no ens serveix. Però és, Fortnite que, no serveix. però és que jo els xavals d'avui en dia dubto que estiguin només jugant a la Play. O sigui, jo crec que, Play, que deuen xarxes. estar jugant al FIFA mentre deuen tindre un streamer de fondo que deu estar jugant al FIFA un altre cop. Sí, saps? sí, ho fan, o s'ho fiquen de fons. És que hi ha un punt on hem arribat, jo sempre els he dit també als xavals, ja en moments de confiança, de dir que han de ser conscients de que estem visquent l'època més ridícula de la història de la humanitat. Correcte. És així, vull dir... Pitu, a mi m'agradaria indagar què hi ha darrere una persona que no té xarxes socials. O sigui, Bona pregunta, Què passa? Què passa? Que ens amagues. Com lligues tu amb la gent? O sigui, què fas? Mira, justament el que t'anava a dir. Tu no saps com m'ha canviat la vida a nivell de ligoteos. No lligo ni pa atrás. És increïble. Si no tens xarxes no No hi ha existeixes. esperança. És espectacular. Ara, sóc molt més autèntic, sóc un tio que diuen mira que guai, no té xarxes i tal. I s'obliden de mi després. Clar, No estàs al grup de... no et fa por perdre coses? Perquè FOMO, no? Sí, FOMO, tio. Jo és una cosa que tinc realment... O sigui, jo tinc l'excusa aquesta de que mantinc les xarxes pel podcast... Perquè ets una estrella. I perquè em va bé... Ets una estrella. Sí, Va. La bona excusa, la bona excusa. Bueno, i perquè em va bé tindre referències externes i aquestes sí, coses, sí. i perquè m'agrada molt la comèdia i aquestes coses. T'agrada estar al No, dia, és les mentida, notícies. és mentida. Em foto els reels pel cul un darrere l'altre, ja. Però tu no et fa por com perdre els referents, diguem-ne? Un altre exemple, i ja callo, i ja et faig la pregunta. No, tranqui. Jo quan era petit, els meus pares van trigar molt a comprar-me una consola. Vaig trigar moltíssim. La primera consola que jo vaig tindre és la Nintendo DS. Jo, les referències anteriors a la Nintendo DS, dels meus col·legues i tal, no les entenia. Ja. I estava super fora d'aquestes converses, realment. Ja. No et passa una mica, això? Em passa una mica, sincerament, també. El que sé que m'estic perdent, crec que no em sap cap mena de greu perdre'm. No té gaire valor. Clar, jo... Va haver-hi un punt, per exemple, quan... Jo sempre he sigut... Amb el tema de la tecnologia he sigut molt arcaic. O sigui, jo, si per mi fos, encara aniria amb en rock. Saps què vull dir? És tal qual. Però és veritat, a mi, per exemple, quan la gent va començar a tenir WhatsApp i tot això, jo encara anava amb un Nokia que tenia la tapa metàl·lica, era l'hòstia, era brutal. Em sembla que és el mòbil que més m'ha durat. I em negava, que no volia tenir internet. I em deien, però per què no, tio? Si és... Mira, l'únic que realment em molava era lo de la missatgeria gratis, perquè el puto SMS, ja estalviant lletres, era terrible. Sí. Però, clar, què em va passar aquí? Em va passar que de cop els col·legues em van deixar d'avisar de res. I de cop era en plan de, cabrons, heu sortit un dissabte, tio, no m'heu dit res. Si ho vam dir pel grup, quin grup? Saps què? Quin grup? Què és un grup? Exacte, quan ja em van pillar una mica el rotllo i tal, ja vam reenganxar una mica. Hi ha molts pares que també tenen por de no donar-li el mòbil al fill perquè no sigui l'únic que no tingui mòbil a l'escola, no? Bullying. I que li facin al buit. La meva resposta ràpida aquí és als Estats Units els hi passa el mateix amb les pistoles i acaben com acaben. Hòstia, Déu-n'hi-do. Vale, ok. Vale. Llavors que pateixi, no?, una mica i que s'us busqui la vida d'una altra manera. Sobreviure. Sobreviure, no, sense sobreviure, mòbil. segur. S'emportarà una pena? Bueno, jo què sé. Pues quan descobreixi el que és la masturbació se li passarà tot. És veritat que t'obre un món de possibilitats, eh? Exacte, flipes. I si ja tires d'imaginació, És veritat que jo també tinc molta FOMO amb perdre'm contingut i després veig un clip del Jordi Wild i dic, vale, pues igual no m'estava perdent tantes coses. No. exacte. Michael Jackson. És important tirar imaginació, perquè és veritat que hi ha un moment que mires tantes coses que et costa imaginar... A mi m'ha passat
no jugant, perquè jo mai he sigut molt de Play, que no jugant gaire a la Play, més enllà del FIFA, Vale? que m'ha costat tirar d'imaginació. Clar, és que la imaginació és algo que es treballa. La gent es pensa que o es té o no es té, però realment es treballa i s'educa. I si tu no dones aquest espai per poder-la educar, és que, evidentment... Acaba la fantasia. És així, és així. Quin món O sigui, visc. a nivell de desenvolupament, naixem amb un pensament màgic, vale? Que és tota aquesta part dels crios de que comencen a flipar-la i tal, que es pensa que el Peter Pan... Bueno, el Peter Pan, ara ja t'estic parlant de l'època de Cancún, jo que sé, que els... Peter el Brain Pan. Root és veritat, saps? Aquestes hòsties que es miren ara. Després passem a tenir el pensament abstracte, que és el que ens ajuda a agafar tots aquests conceptes que potser són una mica més eteris i donar-los forma. I poquet a poquet, a partir d'aquí, anar-los treballant. Si tu no tens espai per poder treballar tot això, ni a l'escola, ni després a casa, i a més ara amb els mòbils i tot això, és que és terrible. A l'escola ja era un problema abans de que existissin els mòbils, ara ja és impossible. Ara està complicat. Què t'anava a dir? Què et sembla aquesta afirmació? Els xavals que venen ara són pitjors que els d'abans. Què hi ha de cert aquí? Aviam, de cert, no et diria que és cert. Els xavals d'avui en dia tenen exactament les mateixes capacitats que nosaltres, les mateixes ganes, les mateixes il·lusions. El problema que tenen són els referents. Estic d'acord, amb tu, sí, amb eh? això. Si som iguals. Bueno, és veritat, i això s'ha de dir, i ens sap molt de greu, depèn de quines generacions, però ja està provat a nivell psicològic de que hi ha una generació que ja té el coeficient intel·lectual més baix que l'anterior. Que això no havia passat mai a la història Però de la per humanitat. l'ús de la tecnologia. Per l'ús de la tecnologia. Però no creus que hi ha més referents actualment, més diversos? Però més no són millors, eh? Exacte. Però més diversos sí. Més diversos sí, però la quantitat mai substituirà la qualitat. I això és un fet. Abans, per molt que una estrella de rock fos un yonqui i un animal, en el moment en què l'entrevistaven a la tele no ho deia. Nosaltres ho sabíem per cultura popular, però no ho deia. Perquè t'interessava. Avui en dia t'ho diuen. Sí, però jo, que no sé quant, els meus rols i el tal, i m'he agafat una nòvia amb tetes de goma, que diu, ole tu. Saps? I jo, pues no no estàs aportant res, ni a la noia, ni a tu, ni a mi que t'estic consumint. O sigui, és terrible. Sí, hi ha molta varietat. I pots arribar a gent molt maca, També hi ha gent que treballa des d'internet d'una manera brutal, fan una feina d'exposició de la seva feina, o de teories, o de ciència... O Psicoan. Exacte, jo què sé. És una amiga nostra que Sí o no? ha aprofitat aquí. La colat. Grande. Una psicòloga que Falca. la veritat que fot uns posts que et fan reflexionar i molt necessaris, la veritat. És això, hi ha gent que fa feina molt maca, però no és el que més es consumeix. I això és trist, però és un fet, és així. Vull dir, tampoc no venien més els llibres de teories filosòfiques que els còmics. No. Però... I la feina de mestre, Sí. la feina d'educador, de mestre... Ara, Sí, ara. està ben pagada, està ben... Bueno, no pagada només, o sigui, està ben compensada. Dignifiquem els profes. A l'Alpha Space. Què està passant amb els profes? Els professors ara mateix aquí a S'està Andorra... liant una. Aviam, sense entrar dins del tema de sou, perquè, bé, això és tot un tema, però que ja s'ho menja tot el tema també de l'habitatge i del preu de vida. Però entrant dins el que és en matèria, el profe si està reconegut o si el tenen ben valorat, jo crec que a poc la societat ha anat perdent respecte pel professor, però sobretot ara mateix el problema aquí a Andorra és el tema dels eventuals. O sigui, hi ha una quantitat d'eventuals que no és sana. No és sana. A Catalunya ho van intentar pal·liar ja obligant a... M'han dit les campanes, el TDAH. Estan intentant també que tota aquesta gent conec gent que porta 17 anys d'eventual. Clar, això... No, jo, 17 per anys exemple, no ets eventual. Exacte. És que, 17 anys? 17 anys. 17 anys o més. O més. I, clar, quin problema hi ha aquí? És Bueno, veritat ja que... prou, no? Sí, ja està bé, home. Aquí, el cura s'ha venido arriba. Són les 7. Ja no sé per on anar. Els eventuals, 17 anys. Els eventuals, exacte. Molt oci És veritat juvenil. que a partir de cert moment tu ja tens la teva plaça bastant consolidada, però el fet de no tenir una seguretat com a tal, que tu cada estiu hagis d'estar pendent, les dues primeres de juliol, de si em truquen, de si no em truquen, de si em renoven... Sense cobrar, també. No, Perquè tens Cobrar plaça... l'estiu. No, clar, a l'estiu no cobres. No, la teva plaça és de setembre a juny, Ah, no? sí, També, eh? clar. Sí, Depèn. Bueno, si et renoven, sí, O sigui, el Sí? tema és que et Te'l renovin. cobreixen? Clar, el problema és aquest. Afortunadament això és així, saps? O sigui, et truquen ja quan s'acaba el curs i si et renoven, aquell estiu te'l paguen. I això és un fet. O sigui, per això us deia, el profe no és que estigui mal valorat. El problema és el com s'està gestionant el personal.
I això és un problema que ja ve des de molt enrere. En el moment en què es va agafar tothom, se'l va fer funcionari, després, més endavant, a llarg plaç van veure que eren gent a qui no es podia fer fora, que estaven ocupant una plaça i que moltíssima gent no parava d'arribar. I el sistema educatiu és un lloc on el personal sempre està rotant, però per necessitat. Hi ha baixes de maternitat, hi ha baixes per altres motius, hi ha canvis d'escola, hi ha canvis de feina, del que sigui, i sempre necessites algú que estigui disponible. Si tu agafes a tot aquest col·lectiu, el fiques a fer de funcionari, clar, a més en èpoques on hi havia quinquenis, on hi havia 1000 històries, tens gent ara mateix Cobran un sueldazo de la que cobren un sueldazo de la barra i gent que porta, doncs, el que us deia, 17-20 anys, d'eventual, cobrant el mateix que el primer dia que van entrar. Hòstia, això és fort. I aquí està el problema. Aquest és el problema greu. Hòstia, Sí, sí. està fotut el tema aquest, eh? Sí, és complicadet. A més, Parlant també- d'institucions, quina recomanació o què els hi demanaries a les institucions per millorar la qualitat de l'oci juvenil i que tinguessin oportunitat de viure la vida, veure el món? Els joves. Sí, però que es faci Però a les des de les institucions, institucions. És a dir, accions que puguin fer govern o els comuns que diguin vinga, posem-nos-hi. Que aquí, per aquí tenim algun conseller comú, encara no sé si està per aquí encara, però aprofitem. Allà bé. Jo el que diria ara mateix és que... Aviam, com ho plantejo això? Inversió, recursos. Sí, no, inversió i recursos, això és evident. Vale? O sigui, això... Preguntar-los als joves, també, no? Aquí està el problema. Crec que és una cosa que no es fa sovint. El problema és que aquí a Andorra la veritat és que serà pel terreny, pel territori, per la cultura, pel que sigui, però són molt conservadors, molt proteccionistes. I crec que els hi costa molt trencar encara amb el que se suposa que és sa i bo. Llavors, els hi fa molta por, depèn de quina oferta. Els hi fa moltíssima por. Hi ha gent que intenta també obrir noves vies, hi ha noves alternatives i tal, així tots són, normalment, són històries que acaben fent por a la institució perquè què pensaran de nosaltres, i si es droguen, i si tal, que dius... Clar, ja ho fan. Que dius, drogar-se et pot drogar en qualsevol moment. Es drogarà igual, company, es drogarà igual si li ve de gust, però, clar, aquí el tema sobretot és el fet de dir els nois no tenen ganes d'anar i fer un fòrum sobre parlar de com ens trobem tots. Vale? És que no hi haguéssim anat ni nosaltres a l'època. Que nosaltres hi hem anat. És que és així. No, però, per exemple, un fòrum d'aquests potser no, però sí donar, subvencionar o dotar de recursos a una escola o un comú o fins i tot a una associació de barri, si fa falta, perquè pugui financiar-se, ho invento, un torneig de futbol sala aquí al Prat del Prat, jo això no ho sé, saps? crec que està guai per un motiu, perquè crec que el jove, sobretot, és rebel. O sigui, i si tu el condueixes, és com un riu una mica, no? Ara faré una metàfora una mica de merda. Torneu a ficar la música aquella d'espa. Però tu el riu el pots conduir, però en algun moment hi haurà pluja a fondo i desbordarà. Parla amb els valencians. Exacte. No, en i canvi, que- si és tu que- li vas fotent com pindoletes, diguem-ne, allà, una mica Hansel i Gretel, segueix les migues de pan i que ell mateix, pel seu propi peu, acabi arribant a on tu vols, doncs això pot funcionar millor. Però el tema també és molt que des de les institucions es donen activitats i es fan coses, però és el que deia el Cuen, o sigui, no es dona com la paraula al jove en plan, crea el que tu vulguis, fes el que tu vulguis. Sí, i una colla d'escalada, un club de lectura. Exacte, o sigui, avorreix-te tu per tu mateix i troba el que vulguis fer. O sigui, autogestió una mica, no? És que els joves, per saber el que voldrien, s'haurien d'avorrir primer. I no poden avorrir-se perquè estan tota l'estona mirant pantalles. El problema és que no saben què volen, molts. Encara, o sigui, Bueno, benvinguts al club. Exacte, sí, t'anava a dir. Dic, nosaltres continuem convivint amb aquesta idea de dir, bueno, jo de gran què vull ser? Als 35. Jo encara tinc aquest somni. Sí, a mi m'estan a punt de fitxar. Tranqui, mama, que quan sigui ric... Compraré una casa jo a no la sé Vall què- d'Incos. Jo no sé què vull ser, jo vull ser com vull estar, i vull estar tranquil. Exacte. Però això és una reflexió molt madura. Això quan tens 14 anys no ho penses. No, ni de conya. Clar, Jo quan tenia tu- 14... és que tu saber vols que- follar. Sí. Exacte. Estàs Penses tot el dia amb la tita. amb la puta roqueria al cap. I és que és normal, és el que els hi toca. És que ha de ser així. Han Tu de no pots tenir-ho, agafar sí. i intentar conduir un riu, com deia ell. Un adolescent no és un riu, és un oceà, El és un Putomami. tsunami. És un tsunami. L'Amazones. És un tsunami. Llavors, clar, si tu intentes ficar-li com guies i tal, és que primer què passaran de tu? Perquè és així, o sigui, ja interpreten el que tu els hi vols oferir com un intent d'adoctrinament, Clar, una mica. clar, tu ja et veuen com una figura d'autoritat. Una manipulació. Exacte, que Sí. hi ha. Exacte. Llavors,
A veure, ara trencaré una llança a favor de lo que jo no m'agrada gens, ¿vale? Però si tenen ganes de ballar reggaeton, que ballin reggaeton. Saps què vull dir? A mi no m'agrada, jo no m'apuntaré com a molt. Amb un parell de birres igual em fot un twerking aquí que us deixo tots plancats. Però ja està, vale? No el gaudiré. Ells el gaudeixen, que el gaudeixin. Després ja els educarem de dir, entenem, no?, que el que estan dient aquí de cógela por el cuello i empótrala no és el que hem de fer. Ho entenem? Sí? Estupendo, guai. Saps? Passeu-ho guai. Tots aquests de donar via lliure. I no... O sigui, jo crec que està molt bé que nosaltres anem donant consells, que els intentem... Exacte, o com a mínim que la veu de l'experiència ells també els hi pugui arribar. És important que els hi arribi. Perquè un adolescent és una contradicció en si mateix. ¿Vale? És la persona que no vol que estiguis allà, però que si no hi ets, t'ho retreu. Sí. Exacte, i és això. I també passa molt el tema de si tu li dones un consell a un jove i li dius el que ha de fer, o si el que farà, o si allò no ho farà. Farà una altra cosa, però allò no ho farà. I és com donar-li les eines perquè faci Bueno, ja no només un jove, tothom. És que es castiga massa el cagar-la. Jo crec que el cagar-la s'ha de... Aviam, entenem, O sigui, no és que l'hagis de potenciar, ¿vale? El fet de que la caguin, sinó que s'ha de permetre que s'equivoquin. Tolerar el fracàs. Exacte, i que comptin amb el fracàs com una part del seu dia a dia també, perquè és que ens ha passat a tots i els hi seguirà passant. Joder, si ens ha passat, tu. Exacte, i si nosaltres ja des de l'escola, no, perquè això ha de ser així, això no sé quantos. És com, vale, i jo en quin moment puc decidir què fer i què no fer? Què passa si no vinc a col·le? I qui sé? És veritat que és l'opció fàcil, no? També nosaltres portem a un grup al Rosquejant, un grup que fan un programa de ràdio, i a nosaltres ens és molt més fàcil dirigir-los i dir-los, no, doncs aquest programa farem això i tal, que no pas que ells mateixos triïn el seu camí, diguem-ne, i tal, una mica dirigista. És molt més fàcil, realment. Sí. És molt més còmode. Sí, per nosaltres és molt més còmode. És que també passa això amb l'educació infantil, això és on més es veu, amb els bebès. Amb els bebès és increïble, perquè tu agafes un bebè, jo sempre ho he dit, o sigui, l'escola bressol té més d'estudis zoològics, de lo que és l'ésser humà. Anaves a dir sociològic i no, zoològic, vale? Però perquè és l'humà en essència pura. Aquí no hi ha ni cultura, ni viatges, no hi ha dogmes. No hi ha... Sí. Exacte, són éssers absolutament purs. I tu vas veient una mica també com els pares els guien i tal. Evidentment hi ha unes normes socials, que això se'ls ha d'ensenyar. Però justament això és el bo, que no les tenen, no? Que no tenen cotilles socials. Ells no les tenen. Te n'adones que... Si em ve d'haver menjat mon moc, me'l menjo davant teu i... Tal qual, si em treus una joguina, t'emportaràs un galleto i ja està. I ja està, que després li has d'ensenyar, de dir, escolta, hi ha altres maneres també d'això, saps? Però tendim molt. I és veritat que normalment l'educació es fa per la comoditat de l'adult, no pel benefici de l'infant. M'agrada, Si el client ja no són els nens, la jovenalla, sinó els pares, perquè callin i et deixin fer, no? Exacte. És una feina molt dura, també, tio, la del profe com a tal, diguem-ne. Acaba rebentant. El tema jo et volia preguntar pel tema de la dignificació del rol del professor, que joder, no només és aquí a Andorra, jo crec que és un tema molt recurrent també als nostres voltants, que sempre és una idea recurrent. Ui, sí, però tenen 400 dies de vacances... És que es viu molt bé de profe. Sí, aguanta tu. Tu has estat al Rosquejant. Aguanta tu 30 nens. No poso de profe ni flipat. Aquí us admiro. No, que són uns grandes, però, tio, venen d'estar tancats 8 hores a una escola, l'únic que volen és que els hi parlis de fer un programa de ràdio. I, evidentment, venen amb les seves coses i amb ganes de rebentar-ho tot i de cremar l'espai jovent, i tenen dos xavals allà dient, no, doncs hem d'escriure un guió, no sé què. Doncs el guió te podràs pel cul, amic. No, jo crec, mira, sí que és veritat que és una feina que és molt dura, sí que és veritat que també tenim vacances, és dura sobretot a nivell psicològic, no físic, que és el que la gent moltes vegades no entén. O sigui, estem acostumats també a feines de 8 hores, de deixar-te ja una mica la pell, arribes a casa rebentat, t'apalanques al sofà i amb una mica de sort, si ets una persona activa, fas alguna cosa, i si no, doncs palmes allà, tal qual. Però, mira, una de les experiències que m'he portat amb el fet de treballar a l'FP és l'haver pogut compartir espai i feina amb gent que ve d'un sector que no és l'educatiu. Clar, venen d'altres empreses, venen d'altres mons i tot això, i que de cop s'han integrat dins del sistema educatiu. Té una amiga que va fer de tot. O sigui, tenia una carrera espectacular, ha currat com una bèstia i tal. El seu primer mes
fotia unes ulleres. Unes ulleres i em deia, diu, és que ara entenc lo de les vacances, tio. I clar, així està, és veritat, és dur. Aviam, la manera fàcil d'entendre-ho és, qui tingui un fill sabrà el que és haver de gestionar-lo. Doncs imagineu-vos el mateix durant 8 hores dins d'una sala petitona amb 15 més. Varis fills. 15 en el millor dels casos. En el millor dels casos, clar. I sense l'autoritat que té un pare. I sense l'autoritat que té un pare, sí que és veritat. Ni la que tenia un profe. Ni la que tenien, però t'estic parlant de fa molt. Fa molts anys que els profes no se'n Ja sí, no la... És un fet, és així. Però bueno, és igual, no passa res. I que no és aguantar ja els nens, també, sinó aguantar segons quins pares. De dir, També. què li has dit al Els meu grups de nen? WhatsApp Per què aquests que es per fan, què has castigat al meu nen? El meu nen no té cap problema per atendre, per estar atent a classe. Ha vingut El amb, teu No nen és un necessita capullo. estar a ha vingut amb repàs una esbàstica tatuada. ni a reforç. Bueno, aviam, hi ha de tot. El meu nen és perfecte. Jo la veritat és que, sobretot amb els pares més folloneros que m'hagués pogut trobar, ha sigut a l'FP, i quan porten el fill a l'FP normalment ja són pares que van una mica resignats. Home, perquè Ja. són grandets Amb a FP l'estigma, ja, No, O i sigui, perquè ja saben de què va el pal. Saps? Vull dir, si no estan a batxillerat... És l'última vaga. Ah, vale. Perquè aquí està els prejudicis també Ja. de l'FP. I clar, els xavals que ens arriben estan el doble de frustrats. Saps? Moltes vegades, no tots, evidentment. Hi ha gent que escull anar a l'FP perquè el que s'estudia és el que li interessa, perquè la manera que fem de treballar és la que més Aquí, li adapta. Sí, sí, ens bombardegen o no. Però ja tenen el Mr. prejudici. President, Mr. President! estem a gafa de cop. Sí, sí, de cop. Bueno, Netanyahu, sisplau. Ara no. Ara no. A les 7:30. Espera A partir de les que acabem 7:30 el que podcast. podem córrer. Després de la manifestació... Ja. No, exacte, sí, també deixar una mica d'espai per la mani. És important, Hi ha una manifestació a les 7:30. No volem contraprogramar Que, per l'Alpha cert- Space, però hi ha una manifestació per drets de L'habitatge. l'habitatge important, perquè ens estan escanyant. Llavors, s'ha de fer soroll. I després del soroll, s'ha de venir a fer soroll aquí a l'Alpha Space. Ara, bé. Soroll! Hem portat un parell de seccions. Llavors entrem, perquè si no se'ns en va el temps, vale? Vinga. Aleshores, Gerard Cuen, vols començar tu la secció? Vinga, som-hi. Sí? Un moment que Vinga. la busco, tio. Entra secció, Gerard Cuen. Pum! Ja estem a la teva secció. Joder. Bueno, bàsicament és una minisecció que espero fer molt ràpidament amb vosaltres. Bàsicament, aquesta secció és agafar 10 activitats del carnet jove d'Andorra extretes del seu apartat web el més top i ordenar-les de més sucoses a menys aprofitables. Deixem-ho així. No és patrocinada, No és però patrocinada. busquem patrocinis. Busquem patrocinadors. I Aleshores, ens és igual que sigui un fons d'inversió... Voltor amb Voltor. Bé, la qüestió. Les teniu escrites també perquè és més fàcil suposar a nivell visual, ja que no tenim cap imatge per acompanyar. Llavors, les anem dient i les podem ordenar. quina és l'escala amb la que es valora aquestes activitats, Gerard? No ho he Amb pensat. amb sucositat. Amb sucositat i aprofitabilitat. Aprofitabilitat. Del rotllo, si les pots fer doncs, amb la teva parella, la pots convidar, Que si és t'agradin més o econòmica... Bueno, quan les vegis ja definiràs tu on està Vale, el barem. vale, la Perquè n'hi ha- sucositat. N'hi ha de molt bones, penso, i n'hi ha algunes que penso això no hauria d'estar al carnet jove, saps? Però bueno. Vale. Tot hauria d'estar al carnet jove, tot hauria d'estar. Patrocina'ns, per favor. Sisplau, carnet jove! La qüestió, la primera que us proposo, un 2x1 al 360 extrem. M'encanta. I és una molt bona opció d'oci, Jo tinc una per deixar pregunta. les pantalles, Per què dius 360 i no 360? perquè és un 360. Però, No és un 3,60. però el 324 li dius 324 o 324? Ja sé que és 324 perquè és la cadena TV3 i 24 hores. Veus? Bum. Digue-li, Perdó. Entre el 3 i el 24 no hi havia un... Sí, totalment. Sí, hi ha el canvi de Hi ha una color, barra, sí. hi ha una barra. Jordi, per l'amor de Déu. Va, dis contra mi, vinga, tira. No hi ha barra, però hi ha el taronja amb el 3 i el negre amb el 24. Oh, bona memòria. Clar. Fotogràfica. Bé, bé. Vale, 2x1 al 360 Clar, si extrem. es digués 314,
millor. 3.14, si fos el pi extrem, llavors potser sí podries dir, doncs 360. Bueno, M'agrada bastant. Seguim amb la secció. No oblideu que havíem dit minisecció, vale. Bueno, això llavors què? Fem una cosa, les dic totes i les ordenem o anem una per una i diem aquesta la fiquem a la 7 o a la 5? No, totes, No em digues queda molt totes. clar, doncs les diem totes. Vinga, va. va. 2 per 1 al 360 extrem. 2 per 1 al Port Aventura. 2 per 1 en tatuatges, Fine Line, Mòtic, Andorra. Mòtic. Bom. Bum, 10%, són cars, 10% en entrades a l'illa, al Cinemes Illa Carlemany. Descomptes en cursos de música, art, foto. Bum. Visita gratis a un psicòleg a Nibi. Una superpsicòloga. Una superpsicòloga i una visita. Enviaments gratuïts a Shitty Sherpa. Una entrada a Caldea per 21 amb 25 euros. No està mal. No està mal. Estireu-vos una mica, home. Sí. Entrada gratuïta als museus d'Andorra. I 2 mesos de tarifa gratis al mòbil. Afegir-li caldo a la sopa. Quina és la primera que faries servir, rotllo? Buah, em moro de ganes. Perquè tingueu un barem. El 2 per 1 al 360 extrem a mi em sembla bastant bona, perquè estàvem comentant l'oci del jovent, el tema de les pantalles, i anar a partir-te un braç Això és al veritat. 360 extrem és molt real. Tio, Justament i és perquè no te'l parteixis, Bueno, no? ja, és el millor lloc, però em refereixo Però a sí. anem a fotre-nos d'hòsties i amb seguretat, Sí. sense trencar-nos res. Top. Però Això, volem saber molt l'opinió top. del Pitu, no? En veritat? És a dir, lo que importa... Nosaltres és igual. Volem saber lo del Pitu, no? Per això pagueu. Exacte. Aquest és un A exemple. veure, digue'ns què et mou a tu. Ho tens aquí escrit a l'ordenador. Sí, no, ho Ah, tinc aquí, ho tinc perfecte. aquí. Un mal exemple jo també diria que és el tema de... On està? Enviaments gratuïts al City Sherpa. Està bé, però clar, si el jovent es queda a casa jugant, fent scroll, i ja li poses gratis l'envio al City Sherpa, malament, carnet jove, malament. Ens diuen que és el que més surt, que és el que més s'utilitza. Jo vull donar un tip, que sapigueu que el City Sherpa, si estàs al mig del carrer, li pots dir, estic aquí, i t'ho porta al carrer. I lo deja caer. És un fet. Jo què sé, una cosa no treu l'altra. No? És així. Ok. Bueno, a veure, amb què et quedes, Pitu? O sigui, quin és el teu top 5 d'aquests? A veure, jo... Clar, comencem fent les millors i les pitjors. Serà O més quina fàcil. et quedes i quina rebutges? Quina rebutjo? Mira, és que no sé quan val una entrada a Caldea normal. 40 i pico. La de Caldea, quin Un fa? 50%, llavors. Sí, més o menys. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Bueno, a veure... Però a Caldea ja sabem per què hi vols entrar, marranot. Piscina de pomelos. Per què m'esperes? jacuzzi exterior. Caldo de persona, jo. Caldo de cement. Vinga, ja l'he deixat anar. Aviam, a mi... I a mi és que els tatuatges, per exemple, m'agraden més gordos. El fine line crec que desapareix. A més, també pot donar lloc a moltes males decisions. Ah, mira, Fine Line era línia fina. Jo pensava que era exacte, allò que es deia Fine Line a Mòtic Andorra. Ja, però sabeu el típic guiri amb el tatuatge? Que jo tinc un fine line, què et passa? És que ets molt de Fine Line, tu, I t'ha quedat maco, no? És preciós, el vaig fer Ensenya'ns el sí. d'aquí 10 anys. amb No, ara- bambú. El vaig fer amb bambú. Ensenya-la, va. Ensenya-la, ensenya'ns va. No Tradicional. es veu la càmera. Sácatelo, Tinc aquí, sácatelo. Tinc aquí al braç. Sácatelo. Després Ah, jo te l'he vist. el posa... Vale. Exacte. Abans. Va, Pitu, aviam, venga. el top. Vinga, va. El 2 per 1 del 300... TDAH. Sí, tal qual. Mira, també m'aniria bé la visita al psicòleg, Ojo. 2 per 1 al 360 està guai. A PortAventura també, perquè és caríssim. I a més també surts una mica d'Andorra, que et toqui una mica el sol de tant en tant és bo. Adrenalina, també. Sortir d'aquí d'aquesta bombolla és salut, xavals. Sortiu. Que quedi clar. Vas a muntanya, no veus l'horitzó. No, ja està bé. Si vols veure l'horitzó, puges cap amunt. El problema és quedar-se aquí dins d'aquesta olla. Sí. Pressió. Sí, exacte. I quin descartaries així ràpid? Caldea i els 2 mesos de tarifa mòbil. Vale, Però per tarifa com soc mòbil jo, passes. per com soc jo. No, perquè és que, jo què sé, o sigui, hi ha prou merdenia com per a sobre facilitar-ho. Jo és una guerra perduda que tinc, però que la tinc. Perfecte, Així. perfecte. Molt bé. Molt bé. I descomptes en cursos de música, art... Això està bé. foto, Això està molt bé. Cultura. Això està molt bé. El que sí que crec és que cal més... O sigui, la gent es fa veure poc aquí a Andorra. Jo m'entero de molt poquet. És veritat que no tinc xarxes. Ja, també és veritat. Però... complicat, sí. No, però així tot. Hi ha molta gent amb xarxes que no s'entera de que hi ha coses. És que falta un skatepark que tothom es reuneixi a l'eskatepark. Costa, Exacte, Ah. punts Falta anònimus. d'unió humana, que és Falta això, anònimus. una mica de... També l'oci. Què ha passat?
On Què ha passat? està? Estem tots allà apretats al casc antic, nano, estan aquí zurrant-nos per una cadira. És que, clar, no es pot, hem de diversificar una Després has mica. d'anar a la tapeta. Però què és això? A la tapeta. Està jo ja més gastat que... Sí que està gastat, No volem sí. anar a l'àtic de la tapeta, senyor. Home, no, obrim coses a Arinsal. El jefe. Abans hi havia opcions a Arinsal, a la Massana, una mica per tot arreu, i als gustos de cadascú. Ara, o te'n vas al casino, que estàs allà enganxat entre els youtubers que estan a les terrasses. O la Bueno, hi ruleta. ha el que hi havia el Hard Rock, no? Com es diu? El Bandidos. El Bandidos. Aquí encara no hi he passat. Cuando les millor no hi passis. El Bueno, preferit del Carles. a la ruleta aquests, que ara últimament estan freqüentando allà. Sí. Bueno, Jo tenia- de què des de Foc i Lloc no es recomana la ruleta com a activitat No, mira, d'oci res. juvenil, eh? Però el Carles portava una pregunta per tots de quines activitats d'oci feu. Era una de les respostes. És que al casino, ara, els meus amics són ludòpates de comprar. No, Quina dotzena és broma. freqüentes? És una cosa que no he broma. vist venir. Un cop al mes, màxim. Jo vull publicitar el bingo. El bingo també està molt infravalorat. Underrated. Des de que han fet el casino, el bingo ha quedat molt, Estic molt molt per sota. d'acord. I és molt divertit. És És increïble. molt rap. I et trobes allà amb diverses generacions. Tampoc promocionem el bingo com a oci juvenil. No, és veritat. jo no promociono el bingo per l'oci. Jo promociono el bingo per la beguda barata I la I socialització. la decadència. i per la zona de fumadors. Perfecte. Més 18 anys. Exacte, sí, que quedi clar. Molt bé. Continuem, que portem dos. Però, vale, portem dos? Pensava que s'havia acabat. Jo pensava que havíem acabat. Portem dos de fetes de dolentes descartades. Ah, Com ho vale. fem, No, però això? les bones ha dit PortAventura i el 360. Vale, pues deixem-ho així. Vale, Deixem-ho així. perfecte. Vinga, va. Anem a la meva secció? Anem a la Anem a la Martineta? secció del Marc. Bom, la meva secció. No, Que no, està guap. Les Les intros. cortines són increïbles. Aviam, aquesta Aviam. secció igual no, els xavalitos no entendran res. Però bueno... Perfecte, perquè estem a Alpha Space. Sí, exacte. Però bueno, jo crec que sí. El que passa és que s'hauran de ficar una mica al nostre lloc. Va una mica en relació a les coses que fèiem nosaltres. Tu ets de la nostra generació, no? Què vol dir la nostra? Sí, Som del 95, nosaltres. Digues que sí. Ah, vale, no, 94. una mica més gran. Bueno. Digues que sí. Ah, De 90. Et feia més jove, Bueno, tio. està als 90. Perquè està és als que em 90. cuido molt bé, ens hem fotut molta canya, però... Bueno, però Estàs 90. trobarem punts en comú. Vinga. Llavors, nosaltres no som de la generació de les baldufes ni de jugar a pilota al carrer quan no passàvem cotxes a la carretera, però l'entreteniment, com una planta que creix en una tartera, sempre troba el seu lloc per on sortir i acaba amb l'avorriment, no? Per aquest motiu us porto un seguit d'activitats que jo recordo que fèiem nosaltres a les tardes i farem un disordat. Clar, ara acabo de caure que tu no tens xarxes, igual no saps el que és un disordat. Amb un resum ràpid t'ho pilla. Digue-li en català. Sí, disordat. és un això o l'altre. Sí. Sí, És una escalada. O sigui, Sí. comences amb una, la que t'has quedat, després t'ofereixen una altra, t'has de quedar amb la que havies triat o la nova i així successivament. Correcte. Jo et faré anar triant entre dues activitats i la que tris doncs es queda per la següent i anem És fàcil avançant. fer-ho i Sí, no... sí, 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 és tira-li, veritat. tira-li. Sé de què va, sé de Lo què que va. no sé si ho volem fer entre tots o li Fes-ho faig tu, al... fes-ho tu. No, al li faig Pitu, al Pitu. només. Fes-li tu al Vale. Pitu. Sí. Vinga, Ok, al Pitu. Però un comentari que vull fer, Baldufes, potser no, però Blade Blades, Blake, tens tota la raó. Cuidado, tens Marc, tota la eh? raó. Baldufes i Diàbolo. Sí. També. Ja, és que jo Ja, també bueno. vaig tindre baldufa, però no em sapeu esto de la intro. Marc, perquè- amb la secció. Vale. Volei al Parc Central o prendre un estiu al Bon Dia de la plaça del Poble? Volei al Parc Central. Volei al Parc Central o quedar sense consumir res al pis de dalt de l'illa, Carlemany? Volei. Volei al Parc Central o anar a repàs i que els teus pares paguin una pasta perquè estiguis tancat a un lloc tan avorrit que fins i tot fer deures sembli divertit? Repàs. No, volei. Volei o la bolera? Volei, va. Volei o lligar a la piscina dels Serradells? Lligar. Lligar a la piscina dels Serradells o arrencar plantes de tabac a un camp random de Sant Julià? Però què és això? No, em segueixo quedant a la piscina. Lligar a la piscina dels Serradells o fer una catximba i dardos al Polaris? Cachimba i dardos. Catximba i dardos al Polaris o amagar-se al rec per fumar pitis mentre pretens que els teus pares no oloraran la evident olor a tabac quan arribis a casa. Quina era la primera? És molt llarga. Jo m'he perdut. Quina era la primera? Estàs amb la piscina, Lligar als no? Serradells. Bueno, ens quedem... No l'havíem canviat? Sí, pel Polaris, per la cachimba. Tens raó. Total. Catximba al Polaris Em quedo amb la catximba, em quedo Vale, amb la catximba i dardos al Polaris o classes extraescolars d'anglès perquè els professors a l'escola en sabien menys que tu. Dardos i
Al Polaris. Cachimba i dardos al Polaris o fumar porros al Rocòdrom, d'Escaldes de Cordany. Cachimba i dardos al Polaris és l'activitat. I fins aquí la meva secció. Molt bé, gràcies, gràcies. Marc, per la secció. Si no trobo feina, vindrà a demanar-la aquí, Contractat. Estupendo, merci. Sai, gràcies Polaris pel que ens vas donar i per... I Que reobrin, que reobrin. I per tot el que ens vas treure, també. També. I ara entrem al Quisbor al foc que ens porta el gran Jorge Rivera. Benvinguts, benvingudes una altra vegada a la secció més calenteta del programa, el Kiss vora el FAC. No sé si estàs familiaritzat amb aquesta secció, Pitu, és la més divertida del programa i és la que més gent mire, per tant, segur que és la millor. El Kiss vora el foc són 4 preguntes amb 4 respostes, ¿vale? Cada una. El primer que aixequi la mà té possibilitat de respondre la pregunta. ¿Vale? Està el timbre, Jordi? És bastant fàcil. No hi ha timbres, és aixecant la mà. No hi ha timbres. Tenim un timbre, però s'ha precaritzat el Jordi. Estic precaritzant el programa. Tu pots aixecar la mà o bé just quan acabo de dir la pregunta, Vale. si ets molt atrevit, o has d'esperar que digui les 4 opcions. Vale. Si algú la diu i falla, hi ha rebot. Per tant, Vale, per tant, són preguntes amb una resposta correcta, només. Sí. Vale. Sí, exacte. Vale. I el Pitu va amb tots els il·lustres que hem Exacte. invitat. Tu, amb els convidats que hi ha hagut, estàs al rànquing amb ells. Vale. I nosaltres per separat. Vinga, anem amb la primera. Una cosa, podem avisar-te si aixequem la mà? Perquè si tu estàs llegint les preguntes, Em posaré podem així. dir-te Vale, Oh, feu, el bar, va. 3. Ah, perdó. No. Vinga, anem amb Andorra i l'oci juvenil, que moltes vegades es veu com a molt limitat en aquest país, no? Sovint degut a les comparacions que són odioses tenint Barcelona a prop, amb milers d'opcions per al jovent. Però Andorra treu al cap un esdeveniment que es diu Saló del Videojoc. On es sol organitzar? Des de quan? Que... On es sol organitzar? Saló del videojoc. Marc? Aixeca't la mà abans el Pitu, Pot ser. Sí? Digues. Escaldes. O s'ha de ser més específic. Home, sí. A Prat de Roure, no? Em sembla? Vale, perfecte. Jo ho sabia també, que consti. Molt bé. Aquí el Jo no Pitu jugava sume al 20. Call of Duty amb l'arma dels nazis com el Jordi. Uau. Em sortirà el nom, em sortirà el nom. Anem amb la segona. Anem amb les tendències. Ai, les tendències que normalment demonitzem. I moltes vegades ben fet que fem com bé ens ha explicat el Pitu. Però anem amb una tendència curiosa que ha sorgit entre el jovent. Quin nom té aquesta tendència que hi ha entre els joves d'abraçar la sobrietat? 1. Sober Curious. 2. Drinker Free. 3. Abstemian Rhapsody. O 4. Anti-alcoholism. Pitu? Espero que sigui la de... Com ho has dit, la de Rhapsody? M'ha encantat. Abstenian Rhapsody. Ai, m'ha encantat. Abstemian Superfan d'aquesta. Rhapsody. Espero que sigui això. M'agrada com juga el Pitu perquè, clar, no té res a perdre, el tio. a perdre el que han aconseguit els altres il·lustres. Òbviament és la millor, però no es diu Abstemian Vaya. Rhapsody. Quina decepció. Hòstia, és que jo no me'n recordo ja. I quines les són altres. les que queden? La última era avorridíssima. 1. Sober Curious. 2. Drinker Free. O 4. Anti-alcoholism. Marc. La E. La A. Sober Curious. Sober Curious m'agrada molt. M'agrada bastant. És un nom de punk. D'un Pues, grup de punk. Sober Curious O de et festa fa sexual. sumar 5 punts. Sober Curious, Sober Mira que Curious. Sober Te Curious. pinto a garito raro. És més o menys un garito raro. Però és una tendència que està en alça avui en dia entre el jovent, que és intentar veure què passa si no ens fotem Si no 12 beuen. cerveses. Però ho anglicisme, sisplau. Ja Sí, t'he dit. això també tens raó. Anem amb la tercera. Anem amb un concepte És que sobrio curioso sona malament. Sobre curiosos, Curiosos de la sobrietat. Bueno, és curiositat per què passa si no veus, que ens estaria bé aplicar-nos-ho. Anem amb un concepte que per molts ens pot semblar un concepte alienígena si no estem posats en la matèria. Per tant, Pitu, espero que guanyis. Jo estic posat. A què es refereix el terme de tercer lloc? A. Un espai mental meditatiu on coneixes a un mateix. B. El perfil dels joves en les xarxes i la seva experiència al metavers.
C. Els espais públics neutres on els joves es poden relacionar sense la supervisió constant. O D. L'espai de càstig imposat en l'escola. Jo tinc un... Carles. La B. Pots repetir Me la la tiro, pregunta? la B, la És B. que tinc TDAH i el Marc m'estava tranqui. distraient. Tranqui, després de la pèrdua de 5 punts del Carles, te la repeteixo. Vale! Bueno, digues les que queden ja, que estan només. Què és el tercer lloc? Vale. La primera és... la A és un espai meditatiu on coneixes a un mateix. La C és els espais públics neutres on els joves poden relacionar-se sense la supervisió constant. O D, l'espai de càstig imposat en l'escola. La A. L'espai mental meditatiu. Sí, Hòstia, Cuen, estàs amb ratxa? Vamos! Perquè segueixes al Carles i restes 5 punts més. Marc, La última, o sigui, la que queda, que no és la D. Com rateja? els espais la D, públics neutres on els joves poden relacionar-se sense la supervisió constant. Aquesta. Pues el Marc està amb ratxa i sumes 5 punts. Escapar el nom és molt de persona adulta, tercer Sí, lloc. esperava que aquí... La tercera via. A mi és que la realitat actual em supera. Sí, que no estàs ficat. No, que jo ja vaig perdre el tren del segle XXI. La quarta part. No ho tinc Jo he absolutament. perdut el del 22. Anem amb la quarta i l'última pregunta. El temps de pantalla, segons les dades de consum digital a Europa, no tenim les dades andorranes, quin percentatge de joves d'entre 15 i 24 anys afirma que el seu oci principal està lligat diàriament a les pantalles? A, al voltant d'un 40, B, al voltant d'un 60, C, més del 85 o D, 100% exacte, ja que ningú es mira la cara. Carles. El mes del 85. Correcte. Arriscat, Me la tiro. Carles se la tira i Més cinc suma 10 Sí, punts. sí. Jo anava a dir aquesta també. És que és així, és el que us deia. És que en som 85%. perfectament conscients, ells. 80? És increïble. Sí, sí, sí. És una bogeria perquè almenys ja en són conscients i jo Som crec conscients. que a poc a poc ja està havent una miqueta de retrospecció, no? Cap a un Sobretot per part dels pares joves. Això sí, ells no. Ells és com, sí, sóc conscient de que tinc un problema, deixa'm tranquil. Ja. Els que no ho són conscients són els pares. Exacte. Totalment, Exacte. O sigui, Jo vull, vull destacar la resposta del Carles. No és ja més d'un 80%, sinó que és un 97%. Ojo, ell porta les dades. Sí, sí, les porto. Ojo. Està Sí, matint. sí, Coma? un 97%. Hi ha un coma o no? Ja no et sabria dir. vale. Depèn de si vols arrodonir o no, tio. Jo arrodoneixo a 97. Molt bé. Però Pues et perquè dono ho 5 sapigueu. punts més Ja per ve- aquí. Gràcies, Jordi! Vamos! Hi ha vida fora de les xarxes. No siguis així, És veritat, que vaig guanyant de té pallissa, no 30 passa punts, res. pobre. Regala'ls 10 punts. va. Nois, això s'acaba. Nois, això s'acaba. Hi ha una manifestació que hem de cridar. No s'ha de criminalitzar el jove per el tema de les xarxes perquè estem tots en la mateixa olla i estem tots cardats igual. No és una fallida individual, sinó que és un fallo del sistema. És el tecnofeudalisme dels collons donant-nos pel cul tota l'estona 24/7, història rere història, post rere post. Llavors, Feu dia, com el Gwen. Pitu i sortiu desintoxiqueu-vos. No, i que cal entendre que no és castigar, el que s'ha de fer és ajudar, que tenim un problema tots. Ens hem d'ajudar tots entre tots, si no, a la merda. Però Ajudem-nos. escolteu Foc i Lloc. Vinga, va. No, ajudem-nos, tots entre tots, escoltem Foc i jo, I, no feu el i mal. apreciem la feina dels professors. Ara, molt bé. i aboguem perquè ens doneu like i us subscriviu a Foc i jo, però no ens mireu, escolteu-nos. Uau. Escolteu-nos i ja està. i no feu el badoc. No cal la pantalla. I Pitu, moltíssimes gràcies per A vosaltres. haver estat amb Ho he passat nosaltres. molt bé. Ets un gran. Moltes gràcies. Merci. Enorme. Molts èxits a la vida. Que no et facin fora després d'aquest programa. Em sentireu, m'escoltareu. Si et Us fan ho fora, faré saber. si et fan fora, avisa'ns que t'agafem com a educador nostre. Ho necessitem. Estupendo. Em sembla perfecte. I ja està, i ara cridar, habitatge digne, espot a la seu i vinga, ja hi tenim Ja aquí. gaudir. I després tornem a l'Alpha Space, que fins les 11 estan oberts. Perfecte. Que hi ha grup de versions. Us estimem, Foc i Lloquers. Adéu, A la xau. següent. Petonets. Adéu. Chaito. Espot a la seu! Espot a la seu! Molt bé. Gràcies.